Us presento els ingredients principals d'aquestes llenties amb verdures al forn. Bàsicament, albergínia, carbassa i ceba vermella. Amb el brou de les llenties hi posarem un osset de pernil i al final de tot li donarem un toc de formatge blau a tot el conjunt. És possible que alguna herbeta més hi posem. Ja us ho explicaré si a cas. Les llenties ja han començat a bullir a poc. Ara també procedeix la cocció durant uns 40-45 minuts. I aquesta és la safata amb totes les verdures al forn. Al final hi he posat uns quants tomàquets cherry. I ja tenim les verdures cuites. Les reservarem dintre del forn fins que estiguin les llenties cuites. Hem posat la carbassa, els tomàquets cherries i les cebes amb les llenties. Ara ho barrejarem bé i ho posarem a sobre de les albergínies. I al final de tot, el formatge blau. I ja ho tenim en el plat. Mireu quina pintassa.